Dels molts viatges que he fet per la Terra, tinc moltes coses a dir sobre pares imperfectes i fills imperfectes, i sobre la pèrdua i l'amor. He après que hi ha antics esperits que no s'involucren en el món humà, però de tant en tant hi intervenen. Us vull explicar una història. És una història que us penseu que coneixeu, però de fet no. La història del nen de fusta. On sóc? Em fa l'efecte que ja hi has estat aquí. El nen de fusta amb l'ànima prestada. Sigues el seu fill, omple de llum els seus dies. Et direm Pinotxo.